El Baxi Manresa renova Àlex Reyes, el seu millor tirador fins al 2028. Però abans d'explicar-t'ho tot, recorda seguir-me i digues la teva en els comentaris. Doncs bé, el Baxi Manresa continua en la seva habitual bona planificació esportiva, renovant Àlex Reyes fins a la temporada 2027-2028. El jugador que venia de Bilbao, d'estar-hi molts anys al Club Basc, va arribar a Manresa, va caure de peus, han jugat una Copa del Rei, estan competint de valent a l'Eurocup, estan en bona posició a l'ACB i els seus números, 11 punts a l'ACB, 12 punts a l'Eurocup i gairebé un 40% d'encert des de la llarga distància en les dues competicions han fet que el Baxi Manresa vulgui renovar aquest exterior, que ara més és ja pràcticament un habitual, podem dir, de la selecció espanyola després de que sigui seleccionat en les dues finestres de Chus Mateo, la de novembre i en aquesta de febrer. Tu què en penses d'aquest fitxatge? Creus que ha fet bé el Baxi Manresa?